Amics i amigues, avui ací amb vosaltres ho tinc més clar que mai. Amb esta força, amb esta energia, amb vosaltres som imparables. Ho veig en cada poble, en cada ciutat, en cada acte que fem. La gent de Compromís tenim ganes de campanya, tenim ganes de guanyar les eleccions del 28 d'abril i volem guanyar-les perquè som conscients de tot el que hem fet, però també de tot el que queda per fer. Mireu, avui m'agradaria compartir amb vosaltres una cosa que em va passar en l'acte que vam fer a Gandia. Rafa, que t'he vist abans per ahir cridar conseller, conseller. Santiago es va acostar. Santiago és un xaval que es va acostar amb mi a l'acte, que no sé si estarà avui així. Es va acostar amb mi en l'acte. Sabeu que esta legislatura m'ha aprovat dos lleis molt importants, la llei LGTBI, la llei trans, que eren uns d'aquests compromisos que vam adquirir en el 2015 i que hem complit. Santiago es va acostar i vam estar parlant de tot el que hem fet aquests 4 anys per a que cadascú puga ser com és, puga estimar com vulga i puga fer amb el seu cos i la seva vida el que vulga. Vam estar parlant de que venen temps difícils, perquè sabeu que n'hi ha gent que ens ha posat en la diana a les persones LGTBI, a les persones nouvingudes, a les dones i en definitiva a qualsevol persona que s'estime la llibertat. Però Santiago em va dir una cosa que volia compartir amb tots vosaltres. Em va dir que tot i que venien temps difícils, se sentia tranquil, se sentia protegit. I sabeu per què? Perquè a les institucions està Compromís. I això és el que ens juguem el 28 d'abril. Ens juguem qui defensarà el nostre dret a ser cada dia un poc més feliços. I amics i amigues, jo vull una presidenta de la Generalitat que tinga això molt clar. Vull una presidenta com Mònica Oltra que ha complit els seus compromisos i que porta tota la vida defensant els nostres drets. També quan això no donava vots. Perquè nosaltres no fem campanya amb la calculadora en la mà, fem la campanya amb el cor. I per això vull també que Compromís i Baldo siguin decisius a Madrid, perquè volem portar a Madrid tots els avanços que hem aconseguit així en la nostra terra, perquè mentre això, així en la nostra terra hem fet tot el que hem fet, gràcies a Compromís, a Madrid alguns han estat mirant el seu melic. Des que Compromís està a les institucions, tenim molt clara una cosa, quan hem estat en l'oposició, però també quan hem sigut govern. Nosaltres sempre hem tingut clar que els nostres escons no són només per als diputats o diputades de Compromís. En els nostres escons s'assenten totes les persones que mereixen i necessiten viure millor. En els nostres escons s'assenten els xiquets i xiquetes que han patit bullying per ser o estimar d'una manera diferent i per això hem aprovat la llei LGTBI o la llei trans. En els nostres escons s'assenten les dones que passen por quan tornen a sa casa i ses dones que no volen ser valentes, sinó que volen ser lliures. Per això hem aprovat el pacte contra la violència masclista. En els nostres escons s'assenten els invisibles per als poderosos, les dones que es deixen la vida i les esquenes netejant pisos, cobrant una misèria. Els repartidors i les repartidores precàries, i els que tenen dos treballs però no arriben a final de mes, i les aparadores que treballen per a grans multinacionals però ni tan sols tenen seguretat social. En els nostres escons s'assenten els que sempre han defensat el territori, que lluiten contra el canvi climàtic i els defensors d'una escola valenciana pública, de qualitat i en valencià. En definitiva, en els nostres escons s'assenten totes aquelles persones que volen un futur més digne per al nostre país. Per això, amics i amigues, durant aquestes 2 setmanes vos demane una cosa. Hem de ser més que militants, hem de ser més que simpatitzants o votants de Compromís. Hem de ser activistes de Compromís, hem de ser activistes del canvi que va començar en 2015 quan van tirar els mangarruferos i els lladres de les institucions. Per això, amics i amigues, el pròxim 28 d'abril serem imparables perquè tenim el millor projecte, perquè som coherents, perquè ens juguem aquestes eleccions amb el cor. Per això guanyarem les pròximes eleccions. Per això, així que amb valentia,
com hem fet sempre, i sim al carrer, i sim a guanyar, perquè amb vosaltres serem imparables. Visca el País Valencià, visca Compromís i visca la mare que vos va parir.